Le projet Convivencia Pyrénées-Méditerranée, c'est le projet d'une plateforme transfrontalière de coopération culturelle qui est constituée de 4 partenaires venus de 4 régions frontalières des Pyrénées. Et l'objectif de cette plateforme transfrontalière, c'est de dynamiser l'économie culturelle, en particulier du spectacle vivant, sur toute cette zone-là. Et donc à travers à la fois une boîte à outils, c'est-à-dire une série de services pour les artistes et les opérateurs culturels, et en même temps à travers la dynamisation du marché professionnel pour le spectacle vivant au niveau transfrontalier, en particulier à travers un nouvel événement du côté français qui s'appellera l'Ufestenal, marché professionnel du spectacle vivant. Bé, el projecte Convivència neix precisament de constatar que 2 països tan pròxims com el Llenguadoc o Occitània en general i Catalunya, i això vol dir també doncs, els països catalans i fins i tot l'Aragó, que també està molt lligat a tota aquesta zona geogràfica, durant segles ens hem ignorat, diguéssim, els uns als altres, de forma que no hem après a crear les relacions que en el camp de la cultura són evidents i que en el món contemporani doncs, són perfectament possibles. I per tant, la idea és crear una plataforma real d'intercanvis que serveixi perquè professionals de la cultura i creadors, promotors, difusors, productors, etc d'ambdós països doncs, puguin treballar conjuntament, cooperativament, sense entrebancs. Per fer això hem posat en marxa una sèrie d'accions o d'actuacions, entre les quals jo el que voldria destacar és la que fa referència a la comunicació. En aquest cas, evidentment, el que crearem, o d'alguna manera nosaltres potser farem una mica el lideratge, és el que podríem dir-ne la plataforma de comunicació, la plataforma digital, a través de la qual puguem connectar iniciatives, gent que doncs, té projectes, grups de creadors individuals, entitats, associacions, empreses, etc., institucions, equipaments, sales, en fi, tothom que d'alguna manera o altra està fent una activitat cultural en diversos àmbits: música, teatre, arts plàstiques, arts visuals, dansa, etc. Bé, la qüestió doncs, serà utilitzar tota mena d'eines, les eines que ens facilita precisament el món a la xarxa, diguéssim, d'internet, doncs, tant les comunitats com els blogs, com les webs, com en fi, totes les eines que tenim a disposició per facilitar justament aquest contacte, aquest intercanvi d'actius i, doncs, en definitiva, per establir, per crear una dinàmica entre els 2 països. En aquest sentit, nosaltres estem objectivament interessats en que dintre del marc d'aquest programa doncs, hi pugui haver una iniciativa com l'Ufestenal que justament a l'altra banda de la frontera doncs, ens permeti equilibrar una miqueta l'esforç que ja s'està fent des de Catalunya particularment per generar aquests espais, diguéssim, de mercat de la cultura, de la música i d'altres arts que ja, evidentment, aquí doncs, ja fa anys que funcionen. En aquest sentit, doncs, el que esperem obtenir és realment un mercat obert que aporti, diguéssim, un nombre importantíssim d'usuaris potencials, tants com 13 milions i mig de persones que viuen en aquests territoris doncs, de Llenguadoc, Rosselló i de Migdia Pirineus, que a més amb els 13 milions i mig també doncs, de catalans d'aquí fem realment un mercat ja important. Per tant, aquest és el nostre treball i nosaltres doncs, hi dedicarem com a Fundació Societat i Cultura totes les energies que facin falta per tirar-lo endavant. Bueno, desde el proyecto Convivencias, uno de los objetivos fundamentales que pretendemos a través de las actividades del proyecto es precisamente capacitar. Creemos en la necesidad de una mayor capacitación de los profesionales y agentes del sector que permitan
mayores posibilidades de trabajo en común. Entendemos que esa necesaria movilidad que debe haber entre los diferentes ámbitos, las diferentes realidades, esa necesidad de trabajo en común se tiene que hacer a través de un mayor conocimiento mutuo y de una mayor capacitación de los agentes que están trabajando, que están inmersos dentro del sector cultural en los 4 territorios que participamos en el proyecto. Entonces, para ello, dentro de las actividades del proyecto están previstos 2 líneas de acción importantes que creemos que son básicas para facilitar este trabajo en común, que son acciones formativas y encuentros profesionales. Son las 2 formas que entendemos que pueden facilitar ese acercamiento entre los profesionales del sector cultural, formaciones intensivas que puedan permitir no solamente el contacto, sino conocer mejor las realidades de ambos lados de la frontera y de los 4 territorios que formamos parte del proyecto. Convivencia Pyrénées-Méditerranée, c'est aussi l'axe de favoriser les échanges entre les artistes des différentes régions par des aides à la mobilité, pouvoir améliorer la circulation de ces artistes sur les 4 régions. Ça semble important de voir aussi lors de moments d'échanges professionnels autour des différentes structures, accompagner les artistes à découvrir, ou les professionnels du spectacle, à découvrir d'autres organismes dans les 4 régions donc de Convivencia, nous a semblé pertinent à pouvoir trouver communément aussi des identités au fur et à mesure communes à développer les projets artistiques.